Que bonito. Portem 10 dies de confinament. Ah, que miri les flors, que mira que maques. Molt bé. Realment estem rodejats d'atractius. No cal anar ni a cap bar ni a cap restaurant. És qüestió de tenir un jardí i gaudir d'ell, clar. Veure com creixen les plantes, com donen els fruits, estar-te una estoneta amb el teu gos. Ja no dic de comptar les margarides, perquè Déu-n'hi-do. Les plantes medicinals. Mira quina cosa més maca. Realment, només has de sortir, si tens un jardí, i observar. Si no estiguessis confinat i hagueres d'anar a treballar, ni ho veuries. I escoltar el refilar dels ocells. Que maco.